Incorpora't amb el nostre equip per tenir cura dels ciutadans. Volem que estiguis amb nosaltres, t'esperem. Vine a treballar amb nosaltres. Som un equip humà, compromès i responsable. Vine, t'esperem. Incorpora't al nostre equip per millorar la salut de les persones que tenem. Uneix-te al nostre equip. T'estem esperant. Vine a créixer amb mi. Vine amb nosaltres. Vine. T'esperem.